Hola, ara? Sí. Bé, doncs això que us deia, que disculpeu tot aquest embolic que hem fet fins ara. Nosaltres som la Letícia i l'Anna i som de la companyia Impactat, Intervencions Teatrals. Som una companyia de teatre que ens dediquem a treballar el teatre com eina de reflexió i de transformació de conflictes socials. De fet, la nostra trajectòria, bueno, jo ja fa més de 11 anys que estic treballant en aquesta línia, i el que fem és utilitzar el teatre com a mirall de la societat. Llavors, el teatre, clar, abans també quan hem estat escoltant tots els músics i el treball de la Simfònica, clar, va molt conjuntat perquè és utilitzar l'art com a transformador. Sí? Clar, l'art sona a vegades com... Però l'art és això, vull dir, artistes ho som tots i tan sols és deixar-nos anar i treballar, doncs, o des de la música, en el nostre cas des del teatre, però també es fa des de la dansa, des de la pintura... Vull dir, l'art és un mitjà de transformació increïble. En el nostre cas, el que controlem és el teatre. Impactat té... Som, de moment, tres... Som actrius, les que vam fer aquesta companyia. El que passa és que tenim un munt de col·laboradores i col·laboradors. Bàsicament són actors, actrius o educadors socials que s'han format amb teatre com a eina d'intervenció social. Això del teatre social, vull dir, les eines i la tècnica que fem servir més és la del teatre de l'oprimido, d'Augusto Boal. Imagino que ja molts de vosaltres us sona. I bé, totes les altres tècniques de teatre interactiu. I clar, el teatre el que té bo és que et permet, a part de fer un mirall, també et permet, o sigui, jugar amb els temps, amb la repetició, i que el que té de bo també és que habitualment parlem molt i utilitzem molt la paraula, però el teatre també ens fa utilitzar la part física, no? I li deixem una miqueta molt, la paraula més en segon terme, en aquest cas, perquè és molt diferent a estar aquí, no?, que estar realment... estar. Enteneu el que vull dir, no? I clar, és molt fàcil a vegades des d'una posició còmoda i assegut opinar, parlar, pensar i tal, i l'altra és dur a terme el que estàs pensant o el que estàs dient. I això és el que ens deixa, el que ens obre el teatre, no? Jo penso una cosa i a més no només la penso, sinó que la puc provar. Això que estic pensant ho puc provar i puc veure si passa alguna cosa diferent o no quan ho he provat. Sí? Puc interferir. És com el que li diem nosaltres, assajar la realitat. El teatre ens permet assajar la realitat. Ens permet, davant d'un conflicte, actuar de moltes maneres, provar de quina manera va millor. O clar, també ens permet que mentre jo ho represento... A veure, Leti, que ja és que quan començo... Sí, això, és que tenim unes imatges perquè així aneu veient una mica. A veure, també us volia dir una cosa. La Leti, per exemple, ella és actriu i ens vam conèixer ja fa molts anys. Jo era la seva professora i amb el temps ella és una col·laboradora habitual que treballa en molts grups de joves, també s'ha format en psicologia, vull dir, a poc a poc un va buscant eines per anar tenint això, més eines, no?, a l'hora de fer aquesta feina. I l'altra noia que està allà, que és la Natàlia, de fet és una estudiant en pràctiques d'educació social de tercer any, que des de fa uns anys també dins la nostra companyia venen joves que estan fent les pràctiques amb nosaltres i que realment surten després de tot un any d'acompanyar-nos amb les activitats que desenvolupem, que ara us explicaré quines són, pues, tenen una part pràctica molt important que després realment els hi serveix molt a l'hora de prendre contacte amb la realitat. Sí? Bé, nosaltres això del teatre ho fem en diferents àmbits. Per exemple, tenim molts projectes per treballar amb joves, amb joves en risc d'exclusió. Les imatges que aneu veient són de diferents grups de joves amb els que estem treballant. Com s'ha dit abans, el treball aquest és una cosa que
d'un molt bon resultat, perquè amb els joves el que fem és, no és un taller de teatre i res més, sinó que és un taller de teatre on els deixem un espai de llibertat perquè ells puguin parlar dels seus conflictes. Clar, perquè ells arribin a fer això necessiten agafar-nos confiança, es necessita temps, com també s'ha dit abans, no és un miracle, és un procés llarg però efectiu. Vull dir, a poc a poc, sobretot perquè ens veuen com que venim d'un àmbit a fora del que ells estan habituats, de sobte veu gent de teatre treballant amb ells, llavors la part d'educació, que sempre està allà, no és la que veuen a l'entrada, i a més no és la que busquem, és una cosa que passa. No? El fet de poder reflexionar sobre un conflicte, de fer una escena, com teatralitzar-lo, et dona l'oportunitat que els que estan mirant també opinin, es posin en el teu lloc, intentin actuar d'una manera diferent, no? Davant de les situacions. Clar, nosaltres portem aquesta feina a molts municipis de Barcelona, allà on ens criden. I després de molts anys de treballar en diferents grups, una cosa que ens vam donar compte era que era molt important que aquests grups poguessin compartir la seva feina. I llavors vam crear una trobada de grups de joves de teatre social que es diu Deslimita'm, i és això que esteu mirant. Per exemple, aquí hi ha fotografies que surt la Letícia, per exemple aquesta, i que està amb uns xavalets que van venir l'any passat al Deslimita'm. A vegades no arriben tots, eh? O sigui, pel camí es queden... Gràcies si arriben, no? Però com veieu, aquí en van arribar tres, per exemple, del grup que portava ella l'any passat, no, l'Eti, que mai volien anar al taller de teatre. No? De fet, com es deia la peça? Avui toca teatre, perquè era el que ens trobàvem cada dia que teníem teatre, avui toca teatre? Sí. I, bueno, i això, com vam anar al Deslimita'm, bueno, quedàvem el temps i dèiem, què fem, anem o no anem? Perquè... Ah, ara sí. Que, bueno, això, què fem, anem, no anem... I finalment els volien anar, però diem, clar, no portarem una peça ahí super mega feta perquè no és la realitat, no és el que hem estat treballant tot aquest any, i llavors el que vam portar va ser la realitat, era com, era, ah, toca teatre, i van començar la peça barallant-se entre ells, insultant-se, que era tal com començaven les classes. No? Va ser genial, vull dir, perquè aquests nens reproduïen el que feien durant tot l'any a la classe, no? Però amb la diferència que fins i tot pujaven a l'escenari i la Leti els proposava de fer un joc i deien, sí, home, quin avorriment. Però aquell dia ho vam fer fent teatre, sí. Però va ser molt divertit perquè, a veure si ho enteneu, la màgia va ser aquesta. O sigui, quan fan teatre arriba un punt en què el conflicte, allò que ells deien sempre, ostres, quin rotllo, no volem fer teatre, ho van teatralitzar i ho van representar. Van sortir-se del seu propi... conflictes, van tornar actors en aquell moment del que feien cada dia de veritat, o sigui, vivint la seva vivència. Hi ha sempre un abans i un després. Arriba un dia en què tot allò que era la veritat i era el que estic visquent i no em puc separar d'això perquè és la meva veritat, hi ha una màgia que fa que es torni teatre. Què vol dir? Que l'actor està interpretant un paper però alhora n'és conscient. O sigui, està fent doble, no? Ser actor és això, vull dir, estàs actuant un rol i alhora controles, vull dir, te n'adones del que estàs fent. Clar, dit així, no ho sé si em seguiu, però és màgia, és pura màgia, vull dir, veure gent que està durant molt de temps pillat en un conflicte, en una situació conflictiva, i un dia logra fer aquest clic, fins i tot nens petits, bueno, petits a partir de 9, 10 anys, i logren veure-ho des de fora i poder jugar amb això, i poder parlar-ne sense que el dolor o aquesta opressió tan gran sigui el que els porta. No? Això és la màgia aquesta d'utilitzar el teatre com a transformació d'un conflicte. Per això era important crear aquesta trobada i que ells fessin això en un teatre, que hi hagués públic i que poguessin compartir no només l'experiència del dia a dia, que és l'important, sinó aquest final i mostrar-ho és l'últim pas que fa aquesta màgia, no? Aquest canvi. Clar, i l'altra cosa que fem molt és formació. Formació, donem formació, oferim formació a tota la gent, tant actors com psicòlegs, com educadors, que pensin que pot ser una eina que poden fer servir en molts moments, no? Per treballar en qualsevol grup.
L'altra cosa que fa Impacta't i que també ens funciona molt és fer sessions obertes de Teatre Fòrum. El Teatre Fòrum no és més que això, que representar un conflicte. Normalment ho fem si tenim, com que treballem molt en formació, en grups i tal, depèn del conflicte, el protagonista són persones que han viscut aquesta opressió, aquest conflicte, i el reste de la companyia són actors que fan els altres personatges, però necessitem que el que realment el conflicte l'hagi viscut de veritat, treballar amb una veritat, perquè després, quan obrim el fòrum, no és un fòrum d'opinar, és un fòrum de que la persona pensa, jo de tu hagués fet això en aquest moment, i el convidem a pujar, a substituir el protagonista i posar-se en el seu lloc de veritat i actuar. Perquè, com us dic, és molt diferent parlar que actuar. La gent moltes vegades pensa que ho té claríssim, que com s'ha de fer la cosa, i quan ho prova a l'escenari se n'adona que no és tan fàcil, se n'adona que la gent no reacciona com ell pensava. Llavors tenim peces de Teatre Fòrum sobre tot tipus de conflicte i anem per tots els municipis oferint aquestes sessions obertes on la gent realment participa sempre. Això ho fem també per instituts, escoles, centres oberts, vull dir, no hi ha cap tipus de límit. Bueno, les imatges que aneu veient corresponen a tot això que us estic dient. Per exemple, fins i tot hem arribat a fer cicles de Teatre Fòrum ja, amb un centre cívic d'Horta que portem 8 anys cada any fent una sessió mensual durant 3-4 mesos sobre tot tipus de conflicte. La gent fins i tot ja ens espera perquè tenen ganes de seguir participant i raonant d'aquesta manera. Els hi sembla molt, molt interessant, no? Més que el fet de parlar així com estem ara, jo parlant i vosaltres escoltant. Aquestes imatges corresponen a això. Bé, no sé, em penso que això és el que us volia transmetre, que és una altra manera d'utilitzar l'art per transformar. I amb el temps que corren, vull dir, contra més gent estem amb això, em sembla que millor, perquè crec que és necessari. I ja està. Gràcies, Anna. Ara, per ser coherents amb el fil conductor de la jornada, que és escenaris del diàleg, us donem la paraula a vosaltres per si teniu qualsevol qüestió a plantejar-nos. Gràcies. Ja sabem que ho hem dit tot, no? Ja està tot dit.